Lluís Pastor, bon dia. Què tal, bon dia? Què tal, benvingut? El profe. Parlem amb el profe Lluís Pastor al matí, la mare que el va parir, avui d'aquesta alarma social que s'està generant del coronavirus. Sí, noi. I que es va generar, i de les alarmes socials que van sortint. Que surten moltes vegades amb molts temes, no? Sí, molt que puntuals. s'acabarà el món. I jo estic segur que d'aquí una setmana ningú se'n recordarà del coronavirus ni de res, perquè això, per les notícies, passen. A no ser que hi hagin una epidèmia més gran, més desgràcies, etc. No, però que... Alarma social. Sí, alarma social, paraules que fan por. És que jo m'hi vaig trobar, desgraciadament per mi, perquè no vaig poder-vos acompanyar el dimecres passat, estava donant voltes pel món i em vaig trobar d'aeroport en aeroport on anaven passant els dies i el nombre de mascaretes que portava la gent creixia. Clar. I va haver un moment que vaig pensar, hòstia, no tinc mascareta. Ja. I vaig dir, això hem de parlar quan torni a Can Flashback. La realitat és aquesta. Jo, si voleu, us faig fem un microjoc de 10 segons. Vale. Demano a tothom que tanqui els ulls, els que conduïu, no? Que tanqui els ulls i que jo dic una paraula i em dieu quina és la imatge que us ve al cap. Vale. Bicicleta. Punt, ja Pedal. està. Quina imatge ha vingut? Com és la bicicleta? Una bici. Com és? És la típica BH o és una... A mi m'ha vingut el bicing. A mi també el bicing vermell. A mi una mountain bike. Una mountain bike. Una mountain bike. Ens venen, en principi, bicicletes que tenim al voltant. És a dir, no ens ve una bicicleta d'aquesta supercanyera, a menys que siguis un corredor d'èlit. Si, per exemple, ara que està la Paula, dic gos, la gent, el gos pensa un gos i què penses? Sí. El meu gos. El teu gos o si penses un gos en general, anem a pensar un gos en general. Sí. El gos en general és un gos de tamany mitjà, el pèl més o menys moreno i tal. No penses en un dàlmata, no penses en un chihuahua, a menys que tinguis un chihuahua o un dàlmata. Sí. Això passa sempre, és a dir, quan nosaltres sentim paraules, el nostre cervell immediatament genera una imatge. I anem acumulant imatges i anem... No ho pots evitar. Una de les coses que serveixen les paraules per multiplicar l'efecte emocional és quines són les paraules que utilitzem per titular, per exemple. Jo que estava fora li vaig demanar ajut a la periodista Sònia Dunyà que em donés titulars i me'ls va passar, m'ha passat titulars de molts mitjans i em trobo com paraules aquestes. Aviam com reaccioneu si vosaltres veieu la paraula quarantena. Clar, malament. Mal rotllo. Mal rotllet, no? O, sí. diu, els espanyols estaven aïllats en un hospital a Madrid, dia 30. La quarantena de Madrid, 20 minutos. La quarantena pels repatriats, el periòdico. Jack Bauer. Això ens comença a donar un cert mal rotllo, no? O, per exemple, dius l'epidèmia del coronavirus. Quan parles d'epidèmies, mentalment, igual que quan parlem de bicicleta, veiem les bicicletes que tenim al voltant, quan parles d'epidèmies veus una cosa molt gruixuda. Amb la qual un dels primers fets interessants és, en funció de les paraules que utilitzem, algunes d'elles són paraules que tenen un especial èmfasi emocional per nosaltres. Ens parlen de contagis, quarantenes, epidèmies, infeccions, i tots nosaltres comencem a tremolar. Clar. Aquest és un primer pas. Dius, home, Lluís, i com pots parlar d'això sense utilitzar aquestes paraules? També és cert. És a dir, que hi hauríem parlat. Hi ha titulars, que he dit que m'he donat compte que realment han intentat, per exemple, diu, el País diu, detectat a la Gomera el primer cas de coronavirus en Espanya. Podrien haver dit detectat el primer infectat en Espanya. Sí, és veritat. Això es multiplica l'efecte. A mi, infectat em sona a REC 1, quan les persones mossegaven a les altres i les infectaven de la ràbia o d'alguna cosa així. Això mateix. I llavors tornaven boixes i morien totes i tot, Un infectat és com que ja no hi ha... Em sona pel·lícula, la pel·lícula forma part del nostre dia a dia. Carles, només queda veure ja REC 2 i 3 perquè l'1 l'hem patat ara mateix amb el guió. Hi ha un moment que de l'spoiler, si fot més de 10 anys a la pel·li, ja és problema de qui ho escolta. 7 anys. Bueno, doncs 7. Doncs poso el límit en 7. Ja no compta. La segona cosa que impressiona molt a l'hora de generar por és els grans volums. Perquè això, sí, clar, si passa 3 o 4, com que habitualment vivim, mira, ara quan som aquí, som un munt, però som 7 persones, 8 persones, però quan la cosa comença a passar a grans volums, comences a dir ai. Per exemple, m'he trobat a El Periódico, Xina endarrereix la tornada al treball i a l'escola de milions de persones. Toma ja. Que potser són 2. Que potser són 2, però... 2 milions, però són milions. Són milions. O un altre. Però 2 milions de 1.700, que són ells. Exacte, de 1.700 milions. Vull dir que al final també... Sí. I l'altre, Xina, fixa't que fins i tot amb aspectes econòmics, diu, Xina pateix la major caiguda de les borses en 5 anys. És a dir, tot és descomunalment en magnitud. La major caiguda... I això ens afecta també. Són petites coses que no cal que ens facin grans explicacions, però ens afecten. L'última que volia subratllar és la generació de metàfores.
de metàfores o d'imatges. Hi ha moltes maneres de dir que els avions espanyols o els avions de molts països del món no van a Xina, però m'he trobat una que diu el món tanca fronteres amb Xina pel virus. Déu-n'hi-do. El punt avui, per exemple. O una altra metàfora que em va semblar interessant, i aquesta és del diari ABC, diu Xina, un gegant que està angoixat, diu carrers buits, escassesa d'aliments frescos i pròrroga de les vacances i d'empreses a milions de persones. Txernòbil. És que veig Txernòbil. Llavors, clar, tu imagines... El fet és que ara mateix, desgraciadament, aquest virus haurà matat unes 500 persones. L'Èbola, l'any passat, només a la República Centroafricana, va matar quasi 1 miler. I aquí, ningú ens va mentir. L'any passat, aquí, no es va pràcticament ni dir paraula Èbola, que es va dir només quan va sortir la notícia, que van ser 3 o 4 setmanes. Exacte. És a dir, que els nivells d'histèria col·lectiva, sense voler, també som els mitjans de comunicació els que anem posant les nostres petites dosi de... I que afectin el primer o el tercer món, suposo que també deu influir una miqueta. Absolutament. Perquè, clar, tu dius que a l'Àfrica mor no sé quantes persones, però, clar, quan això passa a la Xina, que abans potser no ho era, però ara és primer món absolutament, llavors això ja... És una potència mundial ja ens n'entenem. I, a més, fixa't que hi ha molta més gent que circula per Xina i torna, llavors... Sí, per això. Bueno, yo le doy el consejo de Nazario. A ver. Ante esta alarma mundial peligrosa, es mejor que ustedes se queden en sus casas, no vayan a los trabajos, y ustedes descansen, se recuperen ustedes de sus enfermedades respectivas, y cuando ya estén ustedes bien, ya podrán salir a casa cuando ya pase todo, yo les aviso. Sort d'aquest consell, perquè jo ara estava angoixat. Però vostè ve a treballar, Yo yo vengo aquí solo para mandar el mensaje el día que ya se pueda trabajar. Hasta entonces ustedes tranquilos en casa. Molt bé. ¿Vale? Lluís Pastor, gràcies. Vinga, que vagi bé, bon dia. Lluís Pastor. Es la fin del mundo.